L'obra de teatre La maternitat d'Elna està inspirada amb el llibre del mateix títol de l'autora de Cardedeu, Assumpta Montellà. L'obra es va representar al CQK el dissabte a la nit. Maternitat d'Elna és el primer llibre de la historiadora Assumpta Montellà, el primer i el que ha tingut més èxit. Aquest llibre va sobre Elisabet Eidenbenz, una voluntària de la Creu Roja Suïssa que amb només 25 anys va muntar una maternitat al poble francès d'Elna per ajudar les dones embarassades que fugien de la Guerra Civil Espanyola i van anar a parar als camps de concentració d'Argelers, Ribesaltes i Sant Cebrià del Rosselló. Aquest dissabte es va estrenar l'obra de teatre inspirada en el llibre. A l'obra només hi havia un pianista, Lluc Oliver Sánchez, i una actora, Rosa Gallindo, que va fer d'Elisabet, d'una mare exiliada i d'una filla d'Elna. Eren les 11 de la nit quan va arribar el meu germà. Li havien deixat un camió i ens va apressar a sortir cap a la frontera. El meu home ja feia dies que havia marxat amb el seu regiment. Els franquistes eren a les portes de Barcelona. No vam trigar a decidir-nos, però calia agafar algunes coses, tot i que no podíem carregar massa. En el camió hi anava altra gent a banda de nosaltres. Tothom s'enduia el que podia. El guió estava tret directament del llibre, que explica la història de diverses mares que van tenir la sort d'anar a la maternitat. Rosa Gallindo va explicar les parts més importants d'aquestes mares i els va ajuntar en una sola història. A la representació també hi havia cançons en català, francès i alemany, acompanyades de la música en directe del pianista Lluc Oliver. Potser un record, un vell record, ple d'infantesa. Què quedarà de tanta gent? Què quedarà quan passi el temps? Algun detall que guardaré per sempre. Tot el que tens se'n va volar. La propera obra del Centre Cultural serà el proper diumenge 26 d'abril a les 5 de la tarda. Serà de titelles pels més petits de Cardedeu.